un diccionari per ociosos, no? Un llibre que evidentment va tenir problemes, un llibre que hauria d'haver sortit molt abans del que va sortir, hauria d'haver sortit a la dècada dels 50, però no surt per la censura. No? I això ha sigut un dels reptes, saber per què la censura no permetia sortir aquest llibre. No és un llibre polític, nosaltres valencians sí, no? I estic d'acord amb tot el que s'ha dit, però aquest no. I sí, dius, bueno, doncs serà perquè parla de llibertat. De fet, és curiós, la llibertat apareix just al mig del llibre, està a les pàgines centrals. Si equiparem el llibre, just quan arribes a la meitat del llibre, parla de llibertat, no? Que és el gran tema, però dius, vaig a llegir llibertat, serà perquè parla de llibertat. I no, dius, aquí no hi trobo jo que aquí sigui el problema, no? On estarà? I al final te'l tornes a llegir tot i el problema està al capítol, a la lletra J, la justícia. La justícia. No? Que evidentment, que fa Fuster la justícia, diu com es poden absoldre, com es poden amnistiar dos criminals nazis, cosa que acabava de fer França, no? I per tant, com és això? I fa una reflexió que va sempre en bucle, com tot el llibre. Jo penso que és una de les coses boniques d'aquest llibre, en parlarem després, és l'estil, la manera d'escriure, no? I és evident que això no podia passar a la censura. Aquest capítol no podia passar a la censura de cap manera, no? I fa una altra cosa bonica en tot el llibre, i que la fa aquí també, no? Que és sempre els referents no són només nacionals, els referents també són internacionals. I per tant, parla de França, però parla d'Eichmann, i per tant avui parlaríem de Hannah Arendt, i per tant, Fuster, els referents sempre estan oberts. I això és una cosa que dius, ens situa en el present, però ens situa nosaltres en el present, també en els debats del present. I això ho fa en aquest moment, això ho fa en aquest llibre, no? I això és molt interessant, perquè si analitzem els anys 50, que és quan li prohibeixen el llibre, què passa als anys 40 i 50 amb el franquisme? Que es tornen a editar llibres en català, sí, el 48, el 47, no? Pre-normatius, que és una cosa ja prou aberrant, no? Publicar els llibres amb una normativa pre-fabriana perquè siguin difícils de llegir, perquè siguin complicats, però què té cura, sobretot la censura durant molts anys? Que no aparegui assaig, que no es tradueixi ni surti assaig. Es permet sortir altres temes de literatura, Eugeni d'Ors, evidentment, etc., però no es permet l'assaig durant molts anys. És el que més s'ataca durant molts anys, no l'assaig. I penso que segurament quan llegim Fuster notem que és per això, no? Que menys li podia agradar al règim, no només que penséssim entre nosaltres, que hi hagués un debat intern, sinó que el debat també tingués una obertura cap a Europa, una obertura, aquí es discuteix amb Sartre, apareixen molts balats, molts autors, i per tant això és allò que enriqueix el pensament, la independència de pensament. I per tant el llibre jo li trobo aquests dos mèrits, i segurament eren dos mèrits que no podien ser acceptats en el moment, però és evident que la censura, el segon mèrit, no el va saber valorar. En tot cas, segur que el primer sí, i per això va trigar tant, no? I d'altra banda és un llibre difícil de parlar perquè ell mateix ho diu quan l'organitza, és un llibre difícil d'organitzar. Com organitza un llibre que parlo de coses molt diferents, no? Ell opta per una cosa que funciona, que és un diccionari. Faig un diccionari per lletres, no? Però clar, és una opció que pren ell per no fer el diari, per no fer el dietari, per no fer... No és un llibre temàtic, això li dona interès, això també permet que el llegeixis de moltes maneres, el llibre, que el llegeixis de forma irregular, que el puguis agafar en qualsevol moment, i li dona un toc, però sí que finalment jo penso que el llibre té una unitat, que la unitat és l'estil.